Aquí estem. Això és el rebedor. A la dreta trobem la cuina, amb una sortida a una galeria. Exteriorment, dona al carrer, no cal dir-ho, vale? El carrer molt tranquil·let. Aquí hi ha una mica de parc i estem al costat de Pío XII. Tornem a veure la cuina. Tornem a estar al rebedor. Ara entrem al menjador. Veiem a l'esquerra que hi ha una habitació, que ara la veurem. El menjador, que és molt ampli, molt lluminós, i amb una sortida a un petit balconet. Continuem. Des del menjador accedim a una de les habitacions principals. Veiem que tenim els radiadors, hi ha calefacció individual a gas. Aquesta és una habitació. Després, des del rebedor, entrem a la segona. També molt àmplia, molt lluminosa. Aquesta dona un pati de llums. Aquesta és la més petita, n'hi ha 3 de dobles i una individual. Aquesta seria l'altra, la doble. Aquestes 3 donen amb un pati interior, però com hi ha el col·legi de Sant Jaume, doncs és molt despejat. I després, a nivell de quartos de bany, tenim un quarto de bany complet amb dutxa. I després tenim un aseo que per l'espai que hi ha es podria convertir en un segon quarto de bany complet. Bueno, desitjo que us hagi agradat.